Doncs el meu primer dia a l'hospital, jo recordo que, suposo que com tots vosaltres, estava fet una miqueta un lío. Havia anat a veure molts hospitals, els quals doncs, tots eren fantàstics. No sabia exactament quines coses ponderar a l'alça o a la baixa i vaig aparèixer aquí. Em va semblar un hospital fantàstic, i però sobretot el que més em va agradar va ser veure doncs, la relació que hi havia entre els resis amb la resta de companys, el bon ambient a la planta, amb tot l'equip d'infermeria, amb els adjunts que hi havia, i la veritat és que és això el que enganxa i el que et fa doncs, venir amb ganes a la feina i el que fa que no hagi perdut aquesta il·lusió. No? Al final és formar-te bé, formar-te en un hospital autosuficient, on tenim de tot i a sobre ho fem amb uns companys excel·lents i amb un bon rotllo, doncs que motiva i enganxa. I aquesta jo crec que és la clau de l'èxit.